El Cercle d'Estudis Sobiranistes, que és la Fundació de Solidaritat Catalana per la Independència, ha organitzat una sèrie de jornades per analitzar les vies de transició de l'autonomia cap a la independència. Durant la primera d'aquestes jornades, que s'ha fet avui a Barcelona, s'han debatut els aspectes jurídics i econòmics del procés que hauria de seguir Catalunya per convertir-se en un estat independent dins de la Unió Europea.